tardes i gràcies per assistir a esta vaga. Avui vos hem convocat per explicar-vos que el dia 7 d'octubre els socialistes registrarem un escrit a l'Ajuntament d'Ontinyent sol·licitant que els polítics alliberats es rebaixaren el sou d'acord amb la recomanació de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Aquest escrit, que destapava un nou intent d'engany de la senyora Insa de Ciutadans, ha fet possible que ahir l'equip de govern del Partit Popular presentara la proposta de rebaixa de retribucions a tots els regidors alliberats i no. Però els socialistes volem anar més lluny. Volem que es complisca l'esperit del decret llei del govern contra la crisi. I per això exigirem que la rebaixa de sous s'aplique a partir del mes de juny i no a partir de quan els ha aparegut a ells, que és quan els empleem. Ahir ja ho fèrem, però tots pogueren comprovar quina va ser la reacció de la senyora Insa, excusant-se en falta d'informes en què afectava a sous de les persones, no sé quines altres històries. La realitat és que aquesta retroactivitat de la que nosaltres parlàvem ja l'han aplicada a altres ajuntaments, com Aranjuez, Sant Sebastián, Baracaldo. Per tant, no valen les excuses, és una qüestió de voluntat. L'espectacle que va donar ahir l'equip de govern per a nosaltres va ser indignant. No és de rebut que els ciutadans hagueren de veure a la seva alcaldessa com es resistia una i altra vegada a descomptar-se 4 pessetes de jornal. Què es costa als regidors del Partit Popular que la reducció s'aplique des del mes de juny? No s'adonen que si no ho fan sempre deuran aquests quasi 5.000 euros a l'Ajuntament. Ara ja tot el món sap l'interès que té la senyora Insa i els seus regidors per el servei públic. S'han acabat retratant per 4 duros i això ho vegeren ahir en directe els ciutadans d'Ontinyent. Ahir va quedar clar qui està a l'Ajuntament per a servir als ciutadans i qui està per a servir-se d'ells. Perquè en realitat així no estem parlant de diners, en realitat no parlem de sous. La qüestió va més enllà. Parlem d'ètica, de moral, de respecte, parlem de ser solidaris. També volem des d'ací ressaltar el fet que el plenari d'ahir la senyora Insa el va convocar amb caràcter extraordinari i urgent amb un objectiu clar: evitar que els regidors i els ciutadans pogueren preguntar a l'equip de govern. Tan sols que el ple s'haguera celebrat avui o el dijous passat, el ple haguera tingut aquest caràcter ordinari que ens haguera permès plantejar totes aquestes preguntes que durant setmanes anem acumulant. Però, com ja s'ha demostrat durant aquesta legislatura, a la senyora Insa no li agraden ni els plens ordinaris ni que l'oposició realitzi la seva tasca de control i fiscalització. I és evident que qui té por a la transparència amaga alguna cosa, amaga algunes vergonyes. I no fa falta anar molt lluny per a trobar un exemple del seu mateix partit, en concret el seu referent provincial. El senyor Rus celebra mensualment un ple ordinari, no se'n deixa cap, ni convoca plens extraordinaris per estalviar-se les preguntes incòmodes, al contrari que la senyora Insa, que té por al debat i a la crítica dels ciutadans. Però per molt que al Partit Popular d'Ontinyent no li agrade, els socialistes continuarem treballant, continuarem fiscalitzant i controlant el govern de la senyora Insa fins l'últim dia d'esta legislatura. I ja poden insultar-nos, desqualificar-nos o dir mentides sobre la nostra persona o la nostra condició de regidors, que no deixarem d'exercir aquesta tasca d'oposició que els ciutadans fa ja més de 3 anys ens van encomanar. Una tasca que ens ha permès descobrir i destapar una alocada gestió que s'ha caracteritzat per la venda de fum, de falses promeses, pel ninguneig i la discriminació de les administracions valencianes, una gestió que s'ha caracteritzat per la falta de consens, la falta d'humilitat, de respecte i, sobretot, de solidaritat. Res més, si teniu alguna pregunta o qüestió, us estaré encantada de contestar. La rebaixa és només als sous alliberats o és a tots? No, realment l'acord de la Federació de Municipis i Províncies feia referència a aquells que tenen un sou, una nòmina de l'Ajuntament, evidentment aquells que són alliberats. El que passa que la senyora Insa ho ha aplicat a tots, alliberats i no, aquells que estem en el govern o estem en l'oposició indistintament, però ja hem dit que nosaltres no tenim cap problema que ens apliqui aquest tipus de rebaixa i és més, hem demanat que sigui en caràcter retroactiu i nosaltres hem posat a disposició
el nostre sou a partir de juny per a que ens apliqui aquesta rebaixa. A quan ascendeix el muntant total per regidor aproximadament? Si es feia retroactiu. Ells han aplicat un 7%. Nosaltres sí que hem comptat, en cas dels alliberats, si s'haguera aplicat des de juny, haguera muntat a quasi 5.000 euros. Per persona o entre tots? No, entre Entre tots. tots. 5.000 euros. En el cas dels alliberats. Efectivament. Ara ja haurà que computar entre tots. Entre 21. Són el 7% de cada un dels sous, que nosaltres no tenim problema, després ho traurem i si voleu ho farem aplegar a la Junta de Correu Electrònic. El que passa que hi ha regidor que no té sou, vull dir, és per assistència plena. Realment, sou sols tenen els alliberats, l'alcalde és 4 alliberats. El resto té indemnitzacions per assistència ple o comissions o una dotació econòmica per regidoria, que no aplega els 230 euros, em sembla, al mes. Ells també han aplicat el 100% a tot el món, no sols a l'oposició, sinó també al seu, que no són alliberats. Una cosa més? Gràcies.